pollo con una pata y la fritura. Sabó, sabó. Rentem les mans, rentem les mans. Mans ben netes, a veure. Torna. No! Rentem les mans, Torna. rentem les A mans. veure, mans I quietes toquem aquí. l'aixeta, cara i quina olor. 20 segons. Canta la Macarena. Rentem les mans. No, 20 segons entre els dits. Sabó entre els dits, torna. Sabó entre els dits. Rentem les mans, rentem les mans i tanquem l'aixeta, cara i quina olor. Gerard, ¿qué pasa contigo? Si li poses la porció, li fa una indigestió tonta. Vegades d'aixecar-se i no pot, repetir ha estat un error. La barbacoa l'ha matat, la pinya ja ho ha desqualitzat.